No, me'l van canviar. Jo sostengués que hòstia. Sí, batallant. I ahir al vespre tot això hòstia. Quan hi arribava amb una curva dreta, la moto es va... Com va això? Molt bé, Molt bé. Ruta per... La Natàlia tinguin el seu fill. Que un dia d'aquests aquí es matarà perquè... No, jo estic de money, power, and jo aniria tirant.
Senyors, com ha anat el dinar? La conya. Sí? I la ruta? La ruta millor. I el dia què? El dia què en dieu del dia? El que vas encarregar, no? Sí? Estem esperant l'arròs. Demà, demà, demà. Feina, que estan tirant l'arròs ja. Què tal? Benvinguda, Home, benvinguda a una cerveseta sempre. Com ha anat? A veure, aquest em porti la samarreta del Torru, no hi ha cervesa, eh? Cerveseta, cerveseta. Gràcies. Bien. Vale. Ja venia això a recollir perquè No, és que estava en la mar... Hola. Hola, què tal? Què? Aviam, carinyo, explica'm què estàs fent de postres? Estic fent un milfolls de crema, una crema amb vainilla, una nata de chantilly, acabada de muntar, i ho acabarem amb un tofe de caramel.